jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de Booktube o benvinguts al mes temàtic del color groc. Aquest mes i en els darrers mesos he estat llegint menys del que estava acostumada, però és veritat que jo sóc una persona que llegeix moltíssim, per tant, no és que em queixi. Sí que tinc una mena d'ansietat quan veig que la pila de pendents no baixa, de dir, ostres, estic llegint molt menys. Però quan hi penso fredament, estic llegint coses que m'agraden i estic fent altres coses que em ve de gust fer. I, evidentment, prefereixo que llegir segueixi sent un hobby i no una feina per mi, perquè ningú em pagarà per això. Però sí que, tot i així, he llegit una bona pila de llibres dels quals us puc parlar en aquest balanç lector del mes d'abril. Comencem per It Was Her House First, de la Cherie Priest. És un llibre que vaig llegir com a còpia avançada per ressenyar, gràcies o a través de NetGalley. I és un llibre de terror psicològic en el que seguim a la Ronnie, que és una noia que està bastant fotuda. Recentment ha perdut el seu germà i amb l'herència que ell li va deixar compra una casa i es posa a reformar-la. Ella havia treballat amb el seu germà reformant cases i, per tant, aquest serà el primer projecte que entomarà ella sola i havent de patir o havent de gestionar aquest dol. Sembla que, d'alguna manera, arreglant aquesta casa en un estat totalment ruïnós, es vulgui arreglar a si mateixa com una teràpia immobiliària. La casa té una particularitat i és que, si bé ara està en un estat deplorable, havia sigut d'una estrella de Hollywood de l'època daurada, que era la Benita Rost, que va tenir un tràgic final. I és que vivia una vida molt glamurosa amb el seu marit i la seva filla, però arrel d'un home que es va implicar en les seves vides, la seva filla va acabar morta i va acabar tot com el Rosari de l'Aurora. I ara en aquesta casa hi ha algunes presències, algunes són fantasmals i altres són més terrenals, que no per això menys amenaçadores. Seguim, doncs, dues línies temporals, el present, amb la Ronnie intentant arreglar aquesta casa i veient-se-les amb aquestes presències que us comento, i el passat, aquest passat decadent, en el que sabem que tot anirà malament i que seguim una mica com les coses van acabar tan malament pels habitants d'aquesta casa. I que, evidentment, alguna cosa té a veure amb els estranys successos del present. I una mica la Ronnie i la Benita bastant igual, han de gestionar un dol i les dues ho fan potser de maneres bastant qüestionables, només que una amb una mica més de glamour, perquè és una estrella de cinema i l'altra és una noia en texans. I la meva opinió és que aquest llibre tenia unes bases que podien ser molt bones, però acaba fent un poti-poti que barreja thriller, misteri, terror, però sense arribar a complir en cap d'aquests gèneres. No fa por, tampoc hi ha un misteri que sigui prou interessant com per mantenir-nos llegint i no hi ha escenes aquelles tipus thriller que facin que et pugin les pulsacions. Llavors, què tenim? Una cosa una mica descafeinada, en la meva opinió. Hi ha fantasmes, hi ha aquestes presències i es passegen lliurement per les estances de la casa i per les pàgines del llibre, però la veritat és que són bastant irrellevants. I la part de la reforma ocupa molt de tros i hi ha hagut moments que jo sentia que estava veient Los gemelos reforman 2 veces. I per una banda jo pensava que això podia jugar a favor en el sentit de que se'ns podia ensenyar com en un entorn quotidià passaven coses estranyes, però s'acaba fent molt tediós. Hi ha moments, sobretot al principi, que sembla que hi haurà una gran incògnita, però que es desvella molt ràpidament. Els personatges trobo que tampoc tenen prou pes com per dir, d'acord, encara que sàpiga el que passa, aguanto aquí, amb ells, i tot plegat es va desinflant una mica com un suflé. En general, no és que es faci res que estigui molt malament, no hi ha res que diguis, és que escriu malament, no és això, però és una història de fantasmes que no se't queda. Després vaig llegir un llibre que, en contraposició, sí que em va agradar moltíssim, que és Purs homes, de Mohamed Bougarsar, que és una novel·la curta però superintensa que em va sacsejar bastant i continuo pensant. Tot comença quan a un professor universitari, el Dennett, li arriba un vídeo que fa esfereir, que és que hi ha una multitud que entra a un cementiri, desenterra un cos i el treuen del cementiri perquè creuen que no té dret a estar allà pel simple fet de ser o de semblar homosexual. I a partir d'aquí se'ns va desvetllant la realitat de la societat al Senegal a través d'aquest personatge que és un home heterosexual que en principi es conforma bastant dins del que són les normes
les normes socials. Però arrel de veure aquest vídeo hi ha coses que li comencen a molestar i comença a reflexionar i també a investigar què ha passat, no tant per saber qui era aquesta persona o per què ha passat el que ha passat, perquè està claríssim, és homofòbia, sinó que sentint-se en una recerca personal mira a dins seu i també a la societat de la qual forma part. A mesura que va estirant del fil, es va qüestionant cada vegada més aquest paper que ell ha jugat. És una recerca personal en la que s'obliga a posar-se cara a cara amb aquesta violència estructural, física i que aïlla aquestes persones i que moltes vegades ni tan sols cal que siguin persones que són homosexuals o, com ells diuen, un home-dona, perquè l'única paraula que tenen per homosexualitat, no, o sigui, no hi ha ni matisos, és home-dona, qualsevol que no es conformi amb, diguem, amb aquests, l'estereotip del que hauria de ser l'home, és un home-dona. Ni tan sols hi ha una paraula per la lesbiana, perquè dins del seu cap és inconcebible. Reflexiona també sobre la hipocresia social. Ell està en un entorn bastant privilegiat, no és un professor d'universitat, de literatura, perquè es podrien sobreentendre que els seus companys o fins i tot els seus alumnes són persones formades que tindran unes opinions que no seran tan retrògrades. I ens sorprenem veient que no és així, que n'hi ha que exerceixen aquesta violència lliurement i sense amagar-se, però que fins i tot aquelles persones que sembla que simpatitzen d'alguna manera li recomanen no immiscuir-se en segons quines coses perquè sortirà mal parat. M'ha semblat un llibre que és molt dur, no sé quina part hi ha de realitat. Jo entenc que tot el que ens escriu de la societat senegalesa és real, encara que la història en si sigui fictícia, i em sembla que l'autor es posa en un... és com molt valent perquè escriu en primera persona, encara que s'entén que qui ens està explicant la història és el personatge, però aquest personatge, d'una banda, com que no satisfarà a cap de les dues opinions, diguem, no? Perquè és un personatge que té actituds homòfobes, si bé no ha sigut tan perjudicial, no li ha fotut una pallissa a ningú, però sí que fins al moment en el que es comença a plantejar les coses, ell havia vist tot aquest món com una altra cosa, com una cosa que era estranya. Bueno, que facin el que vulguin, però a casa seva, no? Allò típic que es comenta. I trobo que és molt valent, no? Perquè si bé a vegades sembla que veiem a l'autor reflexionant, doncs posar-se en aquest paper de dir ningú és perfecte, aquest personatge no és perfecte, ha tingut actituds que són molt tòxiques i fins que la societat no l'ha començat a rebutjar en ell mateix per començar a qüestionar tot això, no s'han adonat de fins a quin punt hi havia un problema. M'ha semblat un llibre que és molt, molt dur, però m'ha agradat llegir-lo i la veritat és que a moments feia una ràbia, feia moltíssima ràbia, perquè et fa pensar en tot allò que intentes no veure i una realitat que hi ha gent que està vivint avui en dia. Després vaig llegir un llibre que tenia moltíssimes ganes de llegir des que vaig veure que es publicava en anglès i l'ha portat Blackie Books en castellà, que és Màrtir, de Kaveh Akbar. En aquest llibre el protagonista és el Cyrus, que és fill d'immigrants iranians, però que s'ha criat ell als Estats Units i que viu una mica dividit entre aquestes dues identitats, no? Aquests orígens iranians que té, però aquesta socialització americana i tot i així com el veuen com una persona aliena. Cyrus és un jove depressiu que va passar per una etapa d'addicció, l'ha deixat enrere i ara s'està centrant en la seva escriptura i busca precisament inspiració per aquesta. I on la troba? Doncs ell, que a part de ser depressiu té una naturalesa obsessiva, s'obsessiona amb els màrtirs i el fet de trobar-li un sentit a la vida, no? Ell enveja aquestes persones, aquests màrtirs, pel significat que han donat a la seva vida a través de la seva mort, ja que han mort per alguna causa i ell sent que no viu per absolutament res. La vida d'aquestes persones, que sembla que tingui més sentit que la seva, el porta a confrontar la banalitat de la seva pròpia existència i buscar-li un significat. La novel·la és bastant deambulant, tot i que jo ara us n'hagi explicat l'argument, la veritat és que la cosa és anar seguint el Cyrus i les seves reflexions i també una constel·lació de personatges que hi ha al seu voltant i que també cobren molta importància, com per exemple la seva mare, que va morir quan un míssil estatunidenc va impactar en un vol que ell havia agafat i que això és un fet real que va passar de veritat. També em va xocar molt perquè van tirar un míssil, van tirar a terra un avió amb no sé quantes persones, civils, i no va passar res. I això, aquesta naturalesa deambulant de la història, pot semblar que a vegades
la història sigui fragmentària o que no tingui una cohesió, perquè ens deixem portar molt per aquest, o bueno, més aviat que bé Akbar, es deixa portar molt per aquest personatge que està neuròtic i bueno, som hostatges d'ell al final, però em sembla que té una coherència molt important, que un personatge que pensa d'aquesta manera tingui un discurs intern que s'acaba plasmant en aquest llibre, que sigui d'aquesta manera. És el caos de la ment del Cyrus i nosaltres vivim dins d'aquesta ment, que està totalment desconnectada de la realitat i que està molt enfocada en aquest moment vital de passotisme que està vivint. Ens explica somnis estrafolaris que té el Cyrus, per exemple, la seva mare morta parlant amb la Lisa Simpson, o fa reflexions que són bastant punyents enmig de converses dinàmiques i que gairebé freguen l'absurd entre personatges d'aquests que jo crec que, a part de la prosa de l'autor, són el fort. La història, a més, toca molts temes diferents, el dol, la fe, el sentiment de pertànyer o no pertànyer, el sentit de la vida, sobretot, o la masculinitat, i ho fa amb una tendresa que jo personalment no m'esperava. A vegades s'explica coses una mica bèsties, o, bueno, la vida d'aquest noi ha passat coses, però ja us dic, ho fa amb una tendresa que fa que sigui més passable tot això, a part de que ho escriu d'una manera molt bonica. I encara que aquest personatge i tots els que apareixen són com molt únics, tenen unes circumstàncies particulars que segurament a la majoria de nosaltres ens quedaran molt llunyanes, trobo que es centra en una cosa que és universal, que és el sentit de la vida. I tampoc ofereix respostes concretes ni definitives. Simplement sembla que Akbar, igual que Cyrus, igual que el lector, està buscant aquest sentit de la vida o aquesta cosa que fa que valgui la pena continuar tirant endavant. De manera que emprenem aquesta recerca junts, més que no pas asseure'ns com si fóssim alumnes en una classe d'universitat en la que ens expliquin al final del llibre el sentit de la vida. I és un llibre que a mi personalment m'ha quedat des que el vaig llegir i he pensat molt i crec que hi seguiré pensant anys després també. Tinc la sensació, vaja. Després vaig llegir We Used to Live Here del Marcus Klewer, ja es podrien dir noms més normals aquesta gent, que és molt similar al primer llibre del que us he parlat. Tenim a la Eve i a la Charlie, que són una parella que estan reformant una casa. L'han comprat per reformar-la, és una casa una mica perduda al mig del no-res. I un dia la Eve, que és la protagonista, es queda sola a casa i justament mentre la Charlie no hi és, truca una família a casa seva i el pare de família li diu que ell havia viscut allà quan era petit i que li faria molta il·lusió ensenyar-li la casa als seus fills i a la seva dona. I evidentment la Eve primer dubta perquè, a veure, tu què diries? Que no. Els acaba deixant entrar. I aquest és l'error més gran que comet, perquè aquí és quan comença tot, com podríeu imaginar-vos. Si no us deixa entrar, aquí s'acaba el llibre. El llibre comença despertant una inquietud que jo crec que és molt real, no? Que entri un intrús a casa teva, però mica en mica va anant cap a branques més sobrenaturals i més inquietants en el sentit de coses que no tenen una explicació científica. L'estructura m'ha agradat molt perquè combina la narració clàssica, no? Que està passant en aquell moment amb aquests personatges, i documents que fan al·lusió a coses que podrien o no tenir alguna cosa a veure amb el que està passant en aquest precís moment. Com per exemple, investigacions de la policia, documents a internet tipus a fòrums com Reddit i altres formats que amplien el misteri i et fa tenir la sensació de que s'expandeix més enllà del que està vivint la Eve. Quin és el problema? És que tots aquests camins que obre i que fan tenir aquesta sensació de que és una novel·la molt expansiva no acaben portant enlloc, no els tanca. I obre molts fronts que després no aprofita. I en aquest sentit l'ambició li passa factura. I sincerament la sensació que vaig tenir va ser que jo vaig posar molt de la meva part perquè vaig estar fins a l'últim moment pensant que allò tindria algun sentit i jo anant a tope amb tu, Marcus, jo sé que faràs que això valgui la pena i m'ho vaig passar pipa, m'ho vaig passar superbé perquè tenia moltes teories en el meu cap i la falta de resolució em va fer sentir com una completa inútil i pringada. Raó per la qual li guardo una mica més de rancor que, per exemple, amb It Was Her House First, que em va agradar menys,
però em va prometre també menys. Com us dic, el llibre atrapa i això és el que li retrec més, que em tingués atrapada per absolutament res. Jo crec sincerament que hagués sigut més efectiu si hagués sigut menys dispers i s'hagués centrat en fer una única història, començar-la i acabar-la i ja està. Tot i així, si t'agrada el misteri, t'agrada fer-te la olla, que diuen els joves, i pensar en mil teories i després estar-te menjant també el coco, a veure què pot haver sigut, perquè ja us dic, obre moltes coses que no les tenca, aquest llibre el teniu a iBiblio en anglès. I ja per acabar vaig llegir 1280 Up de Jim Thompson, Up fent referència a habitants, que és una novel·la protagonitzada per en Nick, que és el xèrif d'un poble de 1.280 habitants de Texas. La seva feina com a xèrif bàsicament és no fer res. No fer res fins que se n'adona que podria ser que perdés aquest lloc de treball que també li va perquè li permet no fer res, que és un gran plaer. I a partir d'aquí comencen els embolics perquè el Nick no tindrà cap mena d'escrúpols per aconseguir el que vol, que és assegurar la seva cadira, i començarà a maquinar d'una manera que emmerda a tothom que està al seu voltant i ningú se'n salva. O sigui, no hi ha ningú per qui el Nick tingui pietat. Qualsevol persona pot servir pel que ell vol aconseguir, és un mitjà per aconseguir els seus objectius. És una ment cínica, maquinadora i que a priori no hauria de causar cap mena de simpatia, però un no pot deixar de llegir i d'estar enganxat a les pàgines per veure què farà ara, quina borrada farà per en sortir-se'n amb la seva. Aquest personatge que pot semblar tan desagradable, per mi és evident que l'autor l'utilitza per retratar la societat d'una època i retratar les seves moltes falles, i de fet el personatge té alguns moments com de lucidesa que reflexiona i arriba a la conclusió que el que està fent, que totes aquestes coses mal fetes que està fent, és l'única alternativa que li ha deixat la societat, i t'ho raona d'una manera que no pots fer més que donar-li la raó. Dius, clar, si en el teu cap té tot el sentit això que estàs fent. Els diàlegs m'han semblat molt divertits i aquest punt de estic llegint aquest home que és un cafre fent totes les seves borrades, però després, ja us dic, aquests punts de dir, vale, que enmig de totes aquestes borrades una mica tarantiniesques, ens està deixant a tots ben retratats, o sigui, ens està disseccionant d'una manera que t'exposa allà a cor obert, t'obre en canal, que no sé si és una cosa que m'esperava especialment d'aquest llibre, però que m'ha sorprès gratament. I fins aquí els llibres que vaig llegir al mes d'abril. N'heu llegit algun? Hi ha algun que us hagi agradat més que a mi o menys que a mi? M'ho dieu als comentaris i ens veiem de nou al proper vídeo. Apa, siau!